el rebut d'escombraries s'encarirà de mitjana un 10%, com en el cas de l'IBI sense variacions des del 2016. Un dels motius en què el govern de Poble Unit fonamenta l'increment és la nova legislació sobre residus que prepara la Unió Europea per l'horitzó del 2030. La regidora d'Hisenda, Marta Domínguez, va detallar que en principi d'aquí a 7 anys la taxa, el rebut de cada família, hauria de finançar la gestió del servei. En el nostre cas ara mateix això no és així. Amb la taxa estem finançant un 62% del servei de recollida d'escombraries i amb aquest increment del 10%, que també hem calculat que sí, és un impacte, però no és significatiu, també tenint en compte que portem 6 anys sense pujar-lo, no? I han anat pujant els costos, ens aproximem fins al 70. No pretenem ni molt menys compensar ara mateix tot el que costa el servei, sinó simplement ajustar-ho una mica i també perquè hem tingut increment de costos, perquè la vida va pujant, i ajustar-ho una mica. La taxa d'escombraries de l'any vinent preveu una divisió en 5 rebuts per preparar el futur pagament per generació, que s'ha començat a estudiar i que és el pròxim pas que donarà el porta a porta. D'aquesta manera, l'ordenança recull 5 tarifes diferents, segons sigui per a habitatges unifamiliars o pisos, i per primera vegada penalitza els immobles que treguin les escombraries menys de 20 vegades l'any, amb un increment del 50% de la quota. Es tracta de cases que no estan buides, no són segona residència ni disseminats. A l'altre cantó de la balança es bonificarà 5 punts als habitatges que només aportin entre 12 i 26 recollides anuals de resta. Mentrestant, el rebut que també incorpora novetats és el comercial. 3/4 parts de la taxa és fixa i el 25% restant, variable, en funció de la capacitat dels contenidors que ompli cada botiga.